Molt bé, Albert, veurem què dona de si aquesta última jornada. De moment ahir les desfilades ja saben, ens feren viatjar en l'espai i en el temps. Per exemple, Jaime Piquer es va inspirar en la Rússia dels anys 20 per abrigar la dona. Negre, roig i blanc és la paleta de colors que proposa el dissenyador valencià, que juga amb volums i peces que s'adapten a la figura femenina. Punt, micropana i gabardina són els materials per a lluitar contra el fred. Una col·lecció que la veritat va ser molt aplaudida, va agradar molt, esta de Jaime Piquer. I no hi havia tant de negre, eh? No hi havia tant de negre, veus? Ja ha canviat. Ell introduís el blanc i el roig. Encara que, clar, per a freds, per a lluitar contra el fred, res millor que la pell. Això és el que va fer Gabriel Seguí, que va pujar la passarel·la peces d'abric des del clàssic visó, passant per imatges més grunys o transgressores. Els vestits de festa també molt senyits al cos, que està sent una de les tòniques, altra de les tòniques per a la pròxima temporada, eh? Això de marcar la cintura. Jornada molt intensa la d'ahir, altres dos grans de l'agulla també.